Avui, 27 d'abril del 2021, celebrem la jornada de portes obertes i parlarem una mica dels cicles en general i més concretament dels cicles de grau superior, perquè a les 4 està la de grau mig. Aquí a l'Institut Jaume Balmes som un institut amb molta història. De fet, és l'institut més antic de Barcelona i un dels més antics de Catalunya. De fet, ara mateix aquest any és l'any, celebrem el 175 aniversari de l'institut. El que passa que pels motius del Covid, realment, si podem, la celebració la farem l'any que ve. Celebrarem el 175 més 1. L'oferta educativa de l'institut és molt àmplia. Estem situats al centre de Barcelona, molt a prop del tren, del metro. Tenim ESO pel matí, batxillerat pel matí. Després és un dels pocs centres que encara continua conservant el batxillerat nocturn. I després els cicles formatius d'informàtica són a la tarda. Tenim tota la família d'informàtica. Tenim el de grau mig i els 3 de grau superior. El cicle de grau mig es diu SMX i els de grau superior hi ha 3 que són ASICS, DAU i DAM. Des de fa un parell d'anys estem apostant molt per l'AFP dual en grau superior. En grau mig encara les empreses no volen tenir alumnes en dual i per això, de moment, el grau mig no el tenim dualitzat, però tots els cicles de grau superior estan dualitzats. Van començar amb DAM i ara la intenció és estendre-ho en la mesura que es pugui, perquè falta trobar empreses que vulguin acollir alumnes en dual. Això a vegades és complicat perquè té unes implicacions per l'empresa, no només despeses econòmiques, sinó altres temes. I també estem involucrats en diferents projectes. Aquest any estem, malgrat el Covid, intentant portar alumnes en Erasmus Plus a Alemanya. Crec que és el lloc que finalment hem escollit, a veure si pot ser, perquè la cosa està força complicada. I després, participem en diferents activitats, el CodeWorks, que és una mena de campionat de programació. Aquest any no hem pogut participar pel tema de la Covid. L'any passat tampoc, a veure si havíem participat altres anys, a veure si ho podem reprendre. I aquí parla una mica dels cicles. El primer, el de SMX, que es diu Sistemes Microinformàtics i Xarxes, que és de grau mig, és un cicle que pretén ser molt pràctic. Els alumnes toquen teoria, toquen l'ordinador, el desmunten, el canvien, li canvia la configuració, el sistema operatiu. Això seria un perfil molt pràctic del cicle de grau mig. El del cicle de grau mig i tota la resta són cicles de 2 cursos acadèmics. En total són unes 2.000 hores. És un horari de tarda, aproximadament de les 15:25 fins a les 21, i es fan pràctiques en empresa. De fet, en SMX no hi ha dual. Les pràctiques en empresa representen unes 383 hores ara, després del canvi de currículum que hi ha hagut l'any passat. I el perfil professional amb el que surt el noi de grau mig és un perfil de tècnic, per treballar de tècnic microinformàtic, helpdesk, desmuntar ordinadors, reparacions petites, xarxes, aquesta mena de coses. Es fa un control i seguiment de l'alumnat, un control d'assistència, això segurament ho canviarem. Era un control propi, ara a partir del curs que ve l'Institut ha adquirit el IEDUCA i probablement això serà diferent aquest curs. En els butlletins en grau mig s'acostumen a posar observacions que sempre van bé pels pares per saber per què és aquell 4, si està perquè ha faltat, perquè no ha presentat les coses, perquè li ha sortit malament els exàmens. I no sé si saben com funcionen una mica les assignatures en cicles formatius, però
Aquí hi ha una sèrie de mòduls, no? I els mòduls estan subdividits en unitats formatives, que cada unitat formativa té la seva nota i s'ha d'aprovar per separat. Llavors, de vegades no es pot donar una nota definitiva perquè la UEF no ha acabat. Tot i així, hi ha notes trimestrals coincidint amb les vacances normalment, igual que acostuma a passar amb l'ESO i el batxillerat. I de vegades el que passa és que aquestes notes que apareixen al butlletí són provisionals, perquè fins que no acaba la UEF no es pot donar la nota definitiva. També hi ha tutories personalitzades, potser això és més de grau mig que de grau superior, però bueno, també hi ha un tutor en grau superior. Doncs aquest seria un dels 3 cicles de grau superior, el de desenvolupament d'aplicacions web. És de programació web i capacita per desenvolupar, implantar i mantenir aplicacions web. Es fan servir tecnologies específiques, tant del costat del client com del servidor, garantint l'accés a les dades de forma segura i complint criteris estàndards d'usabilitat i accessibilitat. Igual que el grau mig, són 2 cursos acadèmics, unes 2.000 hores en total. És un horari de tarda de les 15:25 a les 21 i també hi ha la possibilitat o bé de fer pràctiques a empresa, que serien unes 383 hores, s'han incrementat respecte al curs passat, o s'incrementarà, millor dit, perquè aquest curs hem fet menys, s'incrementarà en el proper curs, o bé hi ha la possibilitat de fer pràctiques en dual. Això ja et dic, depèn molt de la disponibilitat de les empreses i dels alumnes. De vegades els alumnes tampoc no poden dedicar tantes hores i prefereixen fer les pràctiques que es diuen FFT, formació en centres de treball, en lloc de fer la dual. I el perfil professional és de programador web, programador multimèdia, maquetador, analista, dissenyador web, tècnic de suport de software, etc. I després està l'altre cicle, que és de programació també, o sigui, hi ha 2 cicles de programació i un altre que és d'administració. I el cicle de programació es diu DAM, desenvolupament d'aplicacions multiplataforma. Aquí es treballa en Android, en Java, Unity. Capacita per desenvolupar, implantar i mantenir aplicacions informàtiques multiplataforma i es fan servir tecnologies i entorns de desenvolupament específics. També són 2 cursos acadèmics, 2.000 hores. L'horari és de tarda. Tots els horaris són de tarda, de les 15:25 fins a les 21. També té pràctiques en empresa, la FCT, que l'any que ve seran 383 hores. L'any que ve encara no, perquè començarem a primer i les pràctiques en FCT el següent any seran de 383 hores. Hi ha la possibilitat de fer FP dual. La FP dual comença a primer, amb una primera relació amb l'empresa i després continua a segon. La FP dual són moltes més hores, però hi ha empreses que es resisteixen perquè representa per elles un compromís diferent que les pràctiques en FCT. El perfil professional seria de programador d'aplicacions, analista, tècnic de suport de software, etc. A veure si algú ha comentat aquí. Ningú ha dit res. És que estic pendent també de si algú demana entrar, que alguns, encara que tingui la invitació, si no els dono jo l'acceptació, no poden entrar al MIT. L'últim seria el d'administració de sistemes informàtics i xarxes. Aquest és el que normalment, si has fet a l'institut SMX, és el que normalment faries a continuació. El grau mig permet ara, a partir de fa uns anys, que permet la continuació sense cap mena de prova d'accés amb el grau superior. I aquest cicle capacita per configurar, administrar i mantenir sistemes informàtics, garantir la funcionalitat, la integritat de recursos, etc. Igual que els altres, són 2 cursos acadèmics, 2.000 hores, l'horari és de tarda, de les 15:25 fins a les 21. També té pràctiques en empresa i també
té possibilitat de fer FP dual. Ja dic, això depèn dels interessos de l'alumne i dels interessos de l'empresa. O sigui, no tothom, potser que vulgui fer FP dual, podrà fer. Això dependrà de la disponibilitat d'empreses. El perfil professional és tècnic en administració de sistemes, helpdesk, de l'assistència, administrador de bases de dades, etc. També aquí en el Balmes oferim la possibilitat d'algú que acabi un dels 3 cicles que tenim, afegint un any més, aconseguir un segon títol. O sigui, tenir 2 títols en 3 anys o un any més i tenir els 3 títols de grau superior, que serien en 4 anys. Això ho fem perquè el primer és comú o gairebé comú entre ASIS, DAM i DAO i llavors el segon seria el d'especialització. De vegades la gent comença, per exemple, fent ASICS i després, quan acaba ASICS, es passa a DAM o es passa a DAO. O a l'inrevés, comença a fer un cicle i es passa a l'altre. I aquí hi ha una sèrie d'empreses col·laboradores. Potser això no està actualitzat, perquè aquesta transparència ja té uns anys. Em sembla que alguna d'aquestes empreses que apareixen ja no estan operatives, ja no estan en funcionament. I després ja tenim diferents certificacions. Nosaltres aquí a l'Institut apostem molt pel software lliure, per Linux. I també, tot i això, també fem coses amb Windows, coses amb Microsoft i també, tot i que després de l'últim canvi de currículum, el currículum no s'adapta gaire als continguts de Cisco, també intentem aprofitar algunes de les coses que tenim concerts amb Cisco i intentem aprofitar algunes de les coses que ens ofereix la plataforma. Aquí diu, què implica estudiar informàtica? Tenir ganes, dedicar temps, tenir paciència, estar disposat a aprendre molt. Això de la feina assegurada, la veritat és que els cicles de grau superior tenen molt bona inserció laboral. Ara, tant com feina assegurada, tampoc ho podem garantir. La veritat és que pràcticament tots els titulats acaben trobant feina, més aviat que no pas tard. Qui no troba feina, de vegades és perquè vol continuar estudis universitaris i ja no busca col·locar-se. I aquí poso unes dates de la matriculació. Això del curs està malament. Aquesta transparència s'ha oblidat modificar-la. Seria per curs proper, pel curs 2021-2022. La preinscripció de l'ESO ja va acabar, el batxillerat crec que és a inici de maig i batxillerat i FP de grau mitjà és de l'11 al 17 de maig del 2021. I l'FP de grau superior, la segona quincena de maig. I tota la informació actualitzada està en aquest enllaç que n'hi ha aquí. Aquesta seria la presentació. Per si algú s'ha unit més tard, jo em dic Joan Carles Faro, soc el cap d'estudis d'FP i aquest que hi ha aquí sota és el meu correu. Aquesta és la pàgina web de l'Institut, que també l'estem modificant. He preparat una pàgina web diferent. I ara passem, suposo, si els sembla, passem a les preguntes. Si tenen preguntes a fer, a veure, aquí en la gravació, a veure, que aquí hi ha una pregunta. Una pregunta, ¿el Axis tiene el perfil de ciberseguridad y hacking ético? Doncs no, fem l'ASICS a seques, no tenim perfil nosaltres. Aquí ha contestat el company, el Joan Quintana. Nosaltres no. Sí que és veritat que ara hi ha alguns cicles amb perfils concrets. Nosaltres ho vam valorar en el departament i ens ho estem plantejant potser de cara al futur, però de moment no ens atreu cap modificació. També el que passa és que ara han aparegut uns estudis posteriors als cicles de grau superior que precisament complementen
aquestes mancances, no? O sigui, si un acaba l'ASIS normal, després el que pot fer és una especialització en ciberseguretat. Aquí no, de moment, però alguns centres estan començant a oferir, i potser en el futur nosaltres també ho farem, aquesta especialització. Llavors, doncs, bueno, fins que això no quedi clar cap a on va la tendència, doncs de moment nosaltres no ens manifestarem ni en un sentit ni en l'altre. Alguna altra pregunta, Laura? A veure, diu, quins són els llenguatges de programació que es donen en DAM i DAO? A veure, els llenguatges de programació, bueno, ara li puc passar la paraula, jo dono només ASICs, el que passa és que els llenguatges de programació en ASICs i en la resta de cicles, d'entrada en primer és el Java, el llenguatge Java com plataforma, com base en el món empresarial es fa servir molt el Java i després ara el Joan potser ens podrà aclarir. Hola, bon dia. Soc el Joan Quintana, em veieu, no? Suposo. Se m'escolta? Comenten aquí els llenguatges de programació que es fem servir a DAM i a DAO. Bàsicament és, o sigui, el DAO que és orientat a web, evidentment, doncs es dona la part de JavaScript i PHP d'una altra banda. Això no treu que en diferents moments donats es pugui veure altres llenguatges de programació, com són el Python en alguna pràctica, etc. En quant a DAM, està més orientat al tema de Java i a les seves llibreries i frameworks, però també en algun moment donat es dona Python, etc. O sigui, aquests són una mica els llenguatges de programació. Entenc que tots aquests llenguatges estan evolucionant bastant. Avui en dia les empreses utilitzen frameworks i nosaltres veiem alguns dels frameworks. El que passa és que no podem veure tot allò que fan les empreses perquè hi ha bastanta variabilitat. Llavors, aquí, tant a DAO com a DAM, el que s'ha de fer és veure uns quants llenguatges de programació, però sobretot a aprendre als alumnes la capacitat que tenen d'aprendre coses noves. Cada vegada que aprenen un llenguatge nou, la corba d'aprenentatge és més bona, és millor, i aquí es tracta una mica d'educar-se, d'aprendre per saber-se adaptar al futur a totes les coses que van sorgint, perquè realment, si coneixeu una mica el tema aquest, hi ha molta variabilitat de tecnologies que es fan servir i les empreses n'utilitzen moltes. Llavors, nosaltres hem de fer un aprenentatge més genèric, però amb la idea que els alumnes puguin seguir el seu procés d'aprenentatge de forma autònoma i després, evidentment, quan treballin en una empresa, continuaran aprenent. Hi ha més preguntes per aquí. ¿Cuántas plazas ofrecen para ASICs? Diuen. Bueno, en principi, els cicles formatius, els 3 que tenim una línia i tots tenen aproximadament unes 30 places. De vegades acceptem alguna alumna més perquè, la veritat és que sempre hi ha una certa, encara que estigui malament la paraula, mortalitat. Al final hi ha gent que abandona però la realitat és que sobre 35, mai no hi ha molta gent a l'aula. O sigui, sobre 35 persones, com a molt. En teoria, més no ens trobarem. A veure, alguna pregunta que he vist? Sí, aquí m'estan preguntant d'una persona que treballa 40 hores i si pot estudiar a distància amb nosaltres i presentar-se a exàmens. A veure, en principi no, o sigui, el David deus conèixer que existeix l'Institut Obert de Catalunya, on fan totes aquestes branques d'FP. Si realment el teu enfoc és perquè ja estàs treballant i no pots venir a classe, doncs hauries de matricular-te a l'Institut Obert de Catalunya. Pensa que les classes són presencials i si vinguessis amb nosaltres estaries traient seria una plaça menys per una persona disposada a venir a classe. Per tant, no. Una altra cosa és que després tenim alumnes que comencen normals nosaltres i després
si no s'ho poden treure en 2 anys i comencen a treballar, repeteixen, aleshores amb això sí que som una mica flexibles i sobretot alumnes repetidors, perquè estan treballant, en aquest sentit som flexibles. Però si ja ho agafem des de bon principi, un alumne que comença primer i sap que no podrà venir, el més normal seria matricular-se a l'IOC, l'Institut Obert de Catalunya. Hi ha una altra pregunta aquí. M'he connectat en nom del meu fill que està fent pràctiques a l'empresa i no es pot connectar. I aquest alumne és de Menorca. Ella està fent el superior de DAU a Menorca i vol venir a Barcelona a fer el DAM. Es convaliden les assignatures comunes, pot compaginar 2 cicles superiors, per exemple, DAM i un altre. Entenc jo que si està fent les pràctiques a l'empresa és perquè aquest alumne ja deu estar acabant el DAU a Menorca. Llavors pot venir aquí a fer el DAM amb el títol. És possible que li quedi alguna assignatura? Doncs si realment és una assignatura que li queda, doncs efectivament podria venir a fer el DAM i suposo que aquesta assignatura que li queda se l'acabaria de treure. Nosaltres tenim una... O sigui, evidentment, un cop tens el títol, hi ha convalidacions de DAM i de DAU i és veritat que hi ha algunes assignatures que són bastant comunes, sobretot les de primer. Per tant, suposo que ho ha explicat el Joan Carles, però hi ha la possibilitat de tenir els 2 títols en 3 anys, precisament perquè hi ha bastanta convalidació, hi ha bastantes matèries i continguts que són comuns tant a DAM com a DAU. A SICS potser no tant. Per tant, més que compaginar els 2 cicles superiors, seria quan n'ha fet un, llavors començaria a fer el següent. Però és veritat que si no té el títol del primer perquè li falten unes poques assignatures, doncs sí, hi ha la possibilitat de començar. Oi que és així, Joan Carles? Si hi ha alguna cosa que vulguis... Sí, no, ho has explicat perfectament. A veure, que hi ha una pregunta que ha quedat aquí al començament, que estem contestant preguntes més que la gent ha preguntat després. A veure, diu, quan... sí. Diu, per estudiar DAU cal saber molt o tenir un nivell elevat de matemàtiques. A veure, ajudar a tenir una ment lògica. Això sí, sobretot si vols estudiar DAM o DAU. Tenir una ment lògica per programar va molt bé. El que passa és que coneixements matemàtics ben bé no caldria. El que passa és que, bueno, gent que se li donen bé les matemàtiques s'acostuma a passar que tenen també facilitat per la programació. Si vols estudiar, sí és bastant important, però potser en DAM i en DAU, home, ajuda. I aquí hi ha una altra pregunta relacionada, que un alumne que els coneixements previs d'informàtica, si vens del batxillerat, no de grau mig, sinó vens del batxillerat, com es valoren aquests coneixements previs d'informàtica? Doncs es valoren molt positivament, evidentment. Nosaltres, al primer, donem per suposat que la gent no sap informàtica. I és veritat que els alumnes que venen de grau mig ja venen amb un bagatge. També és possible que algun alumne de batxillerat, però que estigui molt orientat a la informàtica, ja tindrà uns coneixements. Moltes vegades, en batxillerat, ja siguem extraescolars, des de l'aula, des de l'assignatura de tecnologia, etc., avui en dia s'està programant amb Python o s'està programant amb robots d'Arduino. És a dir, normalment els alumnes que venen d'un batxillerat científic o tecnològic normalment ja porten un bagatge de programació, fins i tot a l'ESO s'està fent programació. Per tant, tots aquests coneixements són previs. Nosaltres fem les assignatures de primer, donem per suposat que no hi ha uns coneixements previs, però es nota molt la diferència entre realment els que no han programat mai i els que ja porten un bagatge. La situació ideal, evidentment, són aquells alumnes que saben programar una mica, encara que sigui una mica, perquè realment els agrada programar, perquè han fet els seus projectes amb robòtica educativa o amb Arduino o algunes cosetes amb Python, amb App Inventor, que és per fer petites aplicacions amb el mòbil. Tots aquests alumnes que ja tenen uns coneixements és perfecte. De fet, seria una mica l'alumne ideal per nosaltres, ¿no? ¿Habéis tenido que aplicar nota de corte para poder entrar? Diuen per aquí. A veure, és que aquesta pregunta va sortir també al grau mig.
En principi, nosaltres no som qui decideix qui entra o no entra. Nosaltres no ho fem, això. O sigui, això es centralitza. Llavors, tothom que vol fer uns estudis, per exemple, d'informàtica, doncs fa una preinscripció. Llavors, aquesta preinscripció, a nosaltres ens arriba la informació de la gent que, diguem-ne, ha passat aquest tall, que no sé ben bé quins criteris fan servir. Jo suposo que la nota és un dels criteris. En principi, tal qual està la normativa ara mateix, la gent de batxillerat té prioritat per fer un cicle de grau superior. Després vindria la gent amb prova d'accés i després vindrien els alumnes de grau mig. Jo crec que algú que tingui batxillerat, ho dic perquè a nosaltres ens arriben alumnes de grau mig. Nosaltres estem agafant, sobretot en ASICS, estem agafant alumnes de grau mig. Llavors, si els de batxillerat tenen prioritat, entren segur. No crec que hi hagi una nota de tall molt important, no? De fet, jo crec recordar que l'any passat va haver-hi una mica de lío amb això. Van haver confusions perquè havien entrat alumnes de grau mig i algun de batxillerat s'havia quedat fora. I des d'aquí ho van poder solucionar perquè tenien plaça. Però això sí, s'ha de fer la preinscripció, perquè de vegades ve gent a mitjans de setembre o a octubre fins i tot, per tant, si tenim plaça. No, a aquestes dates, a aquestes alçades, normalment ja no tenim plaça, perquè normalment, diguem-ne, hi ha una prescripció, després acostuma a haver-hi una mica de llista d'espera, no gaire llista d'espera, i si els primers dies detectem que algú dels que s'ha matriculat no ve, doncs podem agafar algú de la llista d'espera. I de vegades ve algú tard, i sí, si tenim plaça el podem agafar i no tenim cap problema, no? Però de vegades no és possible, no? Jo aquest any, concretament, l'any passat, no sé si seria pel tema del Covid, però força gent va preguntar i com que no havia fet la preinscripció, doncs es va quedar fora. Alguna gent sí que va preguntar i la van poder acceptar i altra gent es va quedar fora. I quan ja no has fet la preinscripció, diguem-ne que nosaltres no apliquem criteri. El primer que pregunta, clar, jo no m'espero. O sigui, si algú pregunta i tinc plaça, li dic que sí. Explico? Ara, jo crec que tothom que ve de batxillerat, lo normal és que li donin la plaça. Si demana en primer lloc, per exemple, el Balmes, jo crec que sí. I de grau mig, nosaltres la veritat és que estem aconseguint que els nostres que volen continuar estudis de grau superior ho puguin fer. O sigui que, de moment, estem salvant. Perquè, clar, nosaltres també intentem donar prioritat als nostres alumnes, cosa que en principi no podem fer perquè, ja dic, tot està gestionat des de fora. Ho podem fer, però ho hem pogut fer perquè, afortunadament, han quedat places suficients pels nostres alumnes. O sigui, nosaltres no reservem plaça pels nostres alumnes de grau mig, però de moment estan entrant els que tenen interès en continuar estudis. No poden reservar places perquè, ja dic, hi ha unes prioritats i els de batxillerat tenen prioritat. No sé si hi havia alguna pregunta més en aquest sentit. Sí. La veritat és que de la gent que es matricula es poden donar diverses causístiques, però la veritat és que al setembre hi ha alguns forats, no? A vegades hi ha gent que es matricula tant a cicles formatius com a la universitat, o potser hi ha gent que està treballant i veu que no pot. Per tant, comencem les classes cap al 10 de setembre amb normalitat, però llavors de seguida, al llarg de la primera o la segona setmana, veiem que hi ha situacions en què alumnes que no han vingut o llavors els tutors es posen en contacte i si es creen aquests forats, doncs aleshores es pot moure la llista d'espera. Diu, la Sònia Cintes pregunta per l'accés des de grau superior. A veure, si és accés de grau superior des d'un grau d'informàtica, per exemple, tens el títol de DAU i vols fer DAM, en principi això és possible perquè entraries directament a segon. Perquè encara que t'haguessis de matricular de les assignatures de primer o així, com que no estàs ocupant plaça a primer, i normalment a segon sí que hi ha... És a dir, tenim una mica menys d'alumnes a segon que a primer,
Doncs, per tant, si vinguessis d'un cicle de la família informàtica, doncs sí. Si vinguessis d'un altre cicle que no té res a veure amb informàtica, aleshores el procediment no tinc clar quin seria. A veure, Joan Carles, si ho pots fer tu. O sigui, una persona que ve d'un cicle de grau superior. Bueno, ens ha passat, hem tingut alumnes que venen fins i tot de la universitat i com que ja dic, com que això no ho controlem nosaltres, ells fan la prescripció i bueno, d'entrada nosaltres ens assignen els alumnes i ja et dic jo què ha passat. O sigui, jo crec que com que els de grau mig en principi són els que entren al final i sempre entra algú, doncs jo crec que en principi no hi ha problema. O sigui, no hi hauria problema tenir una de grau superior. Ara, no ho puc assegurar, ja et dic que l'any passat va ser una mica excepcional en el sentit, sobretot en grau mig, va haver-hi una demanda. Una demanda ja quan havia passat el plaç de la prescripció, que va haver-hi molta gent que no tenien plaça perquè va ser espectacular, no? I normalment en grau superior, doncs, bueno, hi ha demanda, omplim, però no ha passat allò que dius, mira, hi ha moltíssima llista d'espera. També una altra possibilitat, crec que hi havia un aquí que preguntava que era millor si començar per DAM o començar per DAO. Bueno, això no sé, no sabria dir, no sé, Joan, tu què penses? Si vols fer els dos cicles? Si vols fer els dos cicles, seria indistint, però potser per DAO. Primer comences per un i en tot cas per l'altre. Pensa que després, si comences per DAO i comences a treballar, hi ha la possibilitat de treballar fent la dual o fent les pràctiques d'empresa. Llavors, un, per exemple, està animat a fer els dos cicles, però resulta que potser comença a treballar i veu que ja no li cal. És a dir, que un pot tenir una certa planificació, però en el moment que comences en el món laboral, si vas a parar a una empresa que tu ja tens la sensació d'estar-te formant com a professional, d'estar aprenent, aleshores, realment, tenint el currículum els dos cicles no és cap... És a dir, està bé, però quasi que és més preferible tenir un títol de grau superior i ja començar a acumular una experiència laboral. Per tant, bueno, començar per DAO o per DAM és una mica el mateix. Realment hi ha bastanta intersecció en el cicle. Vull dir, no sé, per exemple, si pensem en programació per mòbil, que seria una cosa més de DAM, de desenvolupament d'aplicacions multiplataforma, moltes tècniques de programació amb el mòbil avui es fan servir les mateixes tecnologies que es fan servir per fer pàgines web. Aleshores, hi ha molta intersecció. La Sònia Cintes em preguntava que sí que ja té un títol d'informàtica, doncs és una mica el mateix cas d'aquesta persona que volia venir de Menorca. Doncs, si tu ja tens un títol, imagina que tens el títol de DAM i et vols apuntar al títol de DAO, doncs ja entraries directament a segon. I a segon, doncs no hi ha cap problema, tindràs lloc. Una altra cosa és que t'hauràs de matricular també de les assignatures de primer i esperar que hi hagi la convalidació. Això sí. I després hi havia una altra persona que preguntava a DAO si es fa JavaScript, Java o totes dues. En principi és JavaScript en el cantó del client i Java en el cantó del servidor amb els frameworks, tant de JavaScript com de PHP. El tema de Java es veu més primer com a introducció a la programació i la gent de DAM, del cicle de DAM, sí que veuen més Java. A DAO, concretament, no es veu massa Java, perquè realment avui en dia no és una dels llenguatges de programació que es facin servir per fer pàgines web. A veure... Jo volia matisar una mica això del segon curs. A veure, si vens amb una part del cicle feta, ho dic també perquè aquí algú ha preguntat, ¿no? Que si hago ASIS normal y luego me voy a hacer ASIS con perfil de ciberseguridad, ¿se me convalidarían los módulos comunes? Sí, claro. Bueno, eso es así, ¿no? Algú que venga aquí a fer ASIS i ve de ciberseguretat, els mòduls comuns es convalida. Crec que els cicles aquests que han aparegut en perfil són cicles que
el comú, les assignatures troncals són idèntiques i canvia una mica alguna assignatura extra i segons aquesta assignatura extra que s'orienta més a ciberseguretat o a programació de videojocs o a... Sí, tot això es convalida. El que passa, el que pot passar, que de moment hem intentat i crec que ho hem aconseguit, que tothom que vingui a fer, per exemple, el segon d'ASIS, doncs que es pugui matricular, però això depèn de si hi ha plaça. O sigui, l'avantatge del segon és que pot haver-hi gent que tingui assignatures convalidades i això et dona més flexibilitat. Llavors, pots acceptar més gent. O sigui, de fet, de vegades tenim molta gent matriculada a segon, perquè com que no fan totes les assignatures, sinó que només els hi queden unes parts, o gent que ve de fora i només hi queda el projecte, Però, bueno, depèn de les places, La fortuna és que no acostuma a passar que hi hagi molta gent que es matriculi a segon directament. O sigui, clar, si ve un o dos els podem acceptar. Si algun any es venen 10, doncs igual no podem. Això de si són 30 places per cicle, sí, cada cicle té 30 places. Hi ha una pregunta de la FP Dual. Diu si a l'acabar la FP Dual hi ha alguna possibilitat que l'empresa et vulguin contractar. Doncs sí, aquesta és la idea. Normalment és això. Quan una persona, els convenis de Dual costen una mica de lligar perquè s'ha de buscar l'interès de l'empresa adequada, l'alumne adequat i tot, però quan formalitzem un alumne de Dual, normalment és perquè veiem que hi ha la possibilitat de... L'empresa té en ment que aquest alumne continuï amb ells. L'empresa aposta per formar una persona durant tot un any, pagant-li un sou, perquè pensa que després el vol amortitzar aquest alumne perquè se'l quedi. I aquesta és la idea i així efectivament ha sigut. Les nostres experiències que tenim amb Dual és que normalment se'l queden. Això en un context de que les empreses són bastant petites, que hi ha una certa mobilitat, que les empreses d'una banda creixen i d'una altra banda potser no creixen però se'ls en va gent i necessiten reemplaçar la gent. En aquest context, realment les empreses estan buscant gent i la Dual és una bona manera de fer aquest reemplaç de gent. Llavors, la resposta és que sí. Que sí, sens dubte, i aquesta és la nostra experiència que ens avala. Molt bé. A veure, ¿cuántos centros para grado superior puede anotarse cada alumno en la preinscripción de mayo? Jo això no ho sé, això és en les instruccions d'inscripció, ho veureu. Jo, per exemple, puc parlar que a secundària, a secundària eren 10, una llista de 10, però no sé si és exactament el mateix, igual amb cicles formatius. Quan surti, quan comenci la preinscripció, es veurà. Si vull fer professional full stack, quin grau hauria de fer? Ja hem respost a aquesta pregunta. En principi, el més correcte seria 10. Sí. Què val la matrícula? Joan Carles, en principi és gratuït, però... No. No és ben bé gratuït. No és gratuït. No és gratuït, no. És gratuït en grau mig. L'ensenyament públic és gratuït, però després no és ben bé gratuït. No. Des de fa uns anys, en grau mig continua sent gratuïta, però des de fa uns anys, en grau superior, el Departament d'Ensenyament ha decidit cobrar 360 euros, crec que són, que no es queden a l'escola, o sigui, això ens ho descompten del capítol de diners que ens envien, no és que els hàgim de pagar nosaltres a ells, però dir, com que tens tants alumnes, has cobrat això. Llavors, en principi, en els graus superiors, això és comú a tots els cicles, i a tots els instituts públics. Llavors, són 360 euros més a l'any, això és a l'any. Depèn, perquè si no et matricules de totes les assignatures, doncs potser no arriba a ser 360 euros. Crec que són 25 euros per UF. Si pots matricular-te de UF sueltes, potser t'estalvies, però al final, més o menys, si vols matricular-te de tot el curs, són 360 euros, que són obligatoris, i després el centre, que això sí que ho recull el centre, demana 100 euros en concepte de material. Aquests 100 euros no és una cosa que se'ls doni a ells físicament
material, no? Però, bueno, serveixen per l'actualització d'ordinadors, compra de software, versió en el cicle. I després hi ha una assegurança escolar que és poquetiners, no sé si són 2 euros. Sí, alguna pregunta més? El tema del FOL, si ve de SMX, es convalida o...? Crec que hi ha una part de FOL que es convalida. Ara no em diguis quina part és, o de FOL o d'EIE, una de les dues o una part important. És a dir, si vens d'un grau superior sí que es convalida, evidentment, però si vens del grau mig, aleshores ja no ho tinc clar perquè, de fet, són assignatures diferents. El temari que es veu grau mig no és el mateix que es veu al grau superior, per tant, en principi no convalidaria. Materials, si s'han de portar al portàtil. La situació en general és que a primer no porten el portàtil i a segon sí que porten el portàtil. Però, de totes maneres, sí, és important. L'ús del portàtil és benvingut, a segon, sobretot. De totes maneres, els alumnes que no puguin, no vulguin, aleshores poden utilitzar l'ordinador de l'aula perquè les aules estan equipades per poder utilitzar l'ordinador i de sobretaula i com que moltes vegades els alumnes ja van al portàtil, doncs es garanteix que l'ordinador sobretaula és únic, és per una persona sola. Això no hi ha cap problema. Es pot consultar el pla d'estudis a la web? Sí, tant a la nostra web com al general. El pla d'estudis, sí, està. Si busquem a la Xtec, FP, Família Informàtica, aleshores allà surt tot el pla d'estudis oficial i amb els mòduls i les unitats formatives que tenen cada mòdul. Més o menys, perquè et facis una idea, cada cicle són uns 11 mòduls i aquests mòduls els divideixen en unitats formatives que poden ser 2, 3, 4. ¿Cómo podemos conocer las instalaciones? ¿Tienen fotos o vídeos en la página web? Sí, a la pàgina web hi ha una visita virtual molt maca. Sí, cap problema, O sigui, Fàtima, a primer de cicles formatius, que estem parlant de cicles formatius, els alumnes poden venir amb el portàtil i els portàtils no és tant per prendre punts, que també, tant de bo, nosaltres recomanem als alumnes que prenguin apunts, ja sigui amb ordinador o amb llibreta. Sobretot és per fer les pràctiques. Són estudis professionalitzadors, llavors totes les pràctiques que s'estàs fent als estudis s'han de fer amb ordinador, ja sigui programant, amb bases de dades, fent pràctiques de sistemes operatius. O sigui, evidentment, els alumnes normalment no venen amb llapis i llibreta, tot i que a nosaltres no fa cap nosa, el llapis i la llibreta. Demanen si és recomanable fer el 3x2, si vols fer ASICs. L'opció de fer en 3 anys tenir els 2 títols està molt bé, no és obligatori. Jo crec que correcte és, si un troba feina i té ganes de treballar i posar-se a treballar, el més correcte és tenir un títol i posar-se a treballar a l'empresa. Després, però és veritat que combinar una part de sistemes, que és el títol d'ASICS, amb una part de programació, ja sigui DAO o DAM, està molt bé, perquè hi ha moltes empreses, les empreses que tenim en el nostre sector són normalment petites i a vegades tu ets un programador, però també has d'estar fent tasques potser de manteniment, de còpies de seguretat, de manteniment de la xarxa, manteniment dels equips. És a dir, que el concepte aquest de jo soc programador i només programo, això pot ser vàlid en empreses una mica grans, però en empreses petites normalment es necessiten uns coneixements més genèrics o més pluridisciplinars. Llavors, es valora molt positivament tenir les dues vessants, que t'agradi ser programador, per exemple, però que t'agradi també la part de sistemes. Això és molt interessant. Que em diguis fer el 3x2 amb els 2 cicles de programació, tant DAO o DAM, també val. Vale, y puestos a elegir entre DAM o DAO, ¿cuál estaría mejor? Home, aquesta és una bona pregunta. Aquesta, sí, no et sabria respondre. Realment, per sort, hi ha feina tant en una com en l'altra. I pensar que determinarà el teu futur el fet d'haver fet DAO o DAM tampoc és veritat, perquè tenim programadors web
que venen de DAM, o bé gent que comenci amb DAO pot acabar fent aplicacions mòbils, per exemple. Les aplicacions d'escritori tal com les coneixem de Windows, que era instal·lar l'instal·lador i siguiente, que són les aplicacions d'escriptori, cada vegada tendeixen a menys. Cada vegada les aplicacions són més aplicacions web. En aquest sentit, potser estic responent a la segona pregunta. Si jo hagués d'elegir entre DAM o DAO, potser elegiria el DAO. Però, de totes maneres, sortosament hi ha feina en tots dos sectors. No sé si he respost bé a la pregunta aquesta, si estàs tu d'acord, Joan Carles, amb això. Sí, no, i tant, tot depèn, no? Si t'agrada més, diguem, el DAM seria més per programació de mòbils, per programar aplicacions d'escriptori, i el DAO està més orientat a programació web. El que passa és que el que diu el Joan, que tenen moltes semblances. Ara també la mateixa aplicació pot funcionar en la web i pot funcionar en el mòbil. Llavors, però, tenen moltes coses en comú. És a dir, si entenem, o sigui, la idea és que avui en dia la programació web no és saber HTML, ara parlo una mica perquè la gent que ho coneix una mica aquests llenguatges. Avui en dia la tendència de fer una aplicació web no és saber HTML, CSS, una mica de JavaScript i PHP, per entendre'ns, sinó que avui en dia les últimes tendències de fer webs, hi havia un que demanava per full stack aquí, que és treballar amb frameworks, és treballar amb APIs, amb serveis web, i cada vegada són unes tecnologies que s'assemblen més una mica a el que faríem a DAM i amb aplicacions per mòbil. Llavors, realment, la veritat és que en els últims 5 anys tot el tema de les tecnologies web han canviat molt, amb els frameworks, per exemple. Aquí la Natàlia diu el DAO està més enfocat al front-end i el DAM al back-end. Sí, però en el DAO també hi ha assignatures, concretament una assignatura que és més de back-end, que és amb PHP, amb frameworks com el Laravel, i avui en dia en el back-end pots tenir no només PHP, sinó pots tenir Node.js, Python, hi ha moltes tecnologies diferents. I d'altra banda, la cosa és que anem cap al núvol. El núvol vol dir que a vegades les bases de dades estan en el núvol, a vegades les aplicacions estan desplegades en el núvol, i això és una cosa que afecta tant a DAO com a DAM. Me refería que si hago primero ASICS, luego cuál escoger entre DAM y DAO, claro. Si tu tens ASICS, tenir les dues potes, una cosa de sistemes i de programació, la veritat és que està molt bé, Àlex? Ara, si haguessis d'escollir, no t'ho sabria dir. No t'ho sabria dir. Si m'ho diguessis a mi, personalment et diria DAO, potser. Però, això és una opinió personal meva, sí. De vegades, a veure, el que tingui clar que ha de començar o que vol començar per ASICS, una vegada ja estàs en ASICS ja pots veure, no? Ho dic perquè molta de la gent que està fent ASICS, la programació, la veritat és que no la porta gaire bé, no? Com professor de programació d'ASICS, que soc el professor de nova programació primer d'ASICS, no? I llavors, molts d'ells segurament, una vegada començat el cicle, no es plantegen el 3x2. Més coses. Alguna pregunta més? Aquí hi ha un parell de preguntes sobre el tema de la dual. Quantes hores són la dual en l'empresa? Doncs la dual en l'empresa són unes 1.000 hores. A veure, no n'hem parlat massa de la dual, però la idea és que un alumne que estigui... Els alumnes que estan molt interessats en la dual, intentarem a veure si poden fer pràctiques. Si tothom estigués interessat en la dual, realment seria molt difícil poder-los col·locar, perquè hi ha moltes causístiques, però els alumnes que estiguin molt interessats en fer pràctiques duals, nosaltres intentem que la cosa acabi bé. Estem en un procés de transformació.
Aleshores, la dual són 1.000 hores, de les quals 80-100 hores es fan en el primer curs. Més o menys començarien ara, el mes de maig, el juny, els alumnes seleccionats, els alumnes que s'ha pogut trobar una empresa, doncs comencen ara i faran 80-100 hores. Quan acaben, aleshores comencen el tema de la dual. Quan comencen? Doncs immediatament de seguida, que acabin el període aquest de prova de 100 hores, o bé el juliol, o bé ja l'1 de setembre, entenent que a l'agost sempre fem vacances, tot i que no tindria per què ser. Potser hi ha alguna empresa que li interessa que l'alumne faci la dual a l'agost i això seria possible, en algun cas, que no ens hi hem trobat, però és una possibilitat. Aleshores, el gruix d'hores de la FP dual es fan en el segon curs. En total serien unes 1.000 hores, descomptant aquestes hores prèvies que s'han fet. Això vol dir que normalment els alumnes estarien treballant unes 5 hores, 4-5 hores, des del setembre fins al juny o fins al maig o fins i tot fins a l'abril, en funció de si fan 5 hores i si han fet unes hores prèvies a final del primer curs. Llavors, el que sí que hi ha un límit és que els alumnes no poden estar treballant 8 hores al dia entre les hores que fan a l'institut i les hores que fan a l'empresa, i també hi ha un límit d'hores setmanals. Llavors, bé, això s'ha de tenir en compte que les persones que fan dual, doncs, de fet, vosaltres, la majoria de vosaltres que entrareu a primer, ja entrarà en el nou pla d'estudis. És que tot això coincideix amb un nou pla d'estudis, amb una nova distribució horària que està pensat perquè hi ha alumnes que estaran fent la dual. I llavors, el que fins ara era difícil era gestionar a la mateixa aula alumnes que estaven fent la dual i alumnes que no estaven fent la dual. Tot això ara es farà més fàcil amb la nova distribució horària, amb el nou pla d'estudis. Llavors, ara serà més fàcil que tinguem alumnes en la mateixa aula, alumnes que estaran fent la dual i alumnes que no, que faran la distribució horària normal de la classe. La idea sempre és que el que fins ara ha sigut una excepció, que són els alumnes que feien la dual, la idea és que amb la promoció que es fa des del Departament d'Ensenyament, que les empreses cada cop coneixen més què és això de la dual, que es creï una certa necessitat i cada vegada s'ha de normalitzar, que cada vegada els contractes de dual siguin més fàcils perquè els alumnes ho coneixen més i ho demanen més, perquè les empreses també ho coneixen i perquè nosaltres des d'aquí, des dels centres, també tenim més facilitat per poder fer les gestions dels convenis de FP dual. Les pràctiques d'empresa, quantes dediques a les classes? Si realment quieres aprender una empresa, ¿qué tipus... A veure, les pràctiques d'FCT normals, doncs, ara són 317 hores i passaran a ser 380 hores. Les duals són més. Hi ha una diferència clara, jo entenc, entre les FCTs normals i la dual, que és que en la FCT normal les empreses busquen una persona per intentar treure-li un rendiment a curt termini i ja està, i prou. Mentre que si una empresa aposta per la dual és perquè realment se'l vol quedar. Jo crec que aquesta és la diferència principal. Ara, sí, el que aprendràs quan vas a fer pràctiques, ja sigui d'FCT o en l'empresa, el que estaràs aprenent sempre seran les tecnologies i els procediments que s'estan treballant en aquesta empresa. Nosaltres, des de l'institut, hem de garantir que hi hagi uns coneixements que siguin comuns. Totes les empreses són diferents i totes les empreses només veuen i utilitzen unes tecnologies que és una petita part de tot l'ecosistema que tenim. Llavors, nosaltres, des d'aquí, des de l'institut, som una mica els garants, els que tenim la garantia de que els alumnes poden tenir un coneixement més de tot l'ecosistema O sigui, empreses n'hi ha de tot tipus. Si parlem de programació web, per exemple, hi haurà empreses que fan programació web però que es dediquen bàsicament a instal·lar als seus clients el que se'n diu WordPress, no? Llavors, per mi això tampoc no és una
un alumne que vagi a parar en una empresa d'aquestes estarà molt bé, aprendrà molt del WordPress, però tindrà una visió bastant tancada de totes les coses que es poden fer en el camp de la programació web. Més coses. L'efecte dual és únicament durante el segundo curso, ¿no? A veure, molt bé, Alan, aquesta pregunta sí. Bàsicament és el segon curs, però tot el procediment per fer la dual comença en el primer curs. I, de fet, el primer període inicial de 80-100 hores s'ha de fer en el primer curs. I la selecció de l'alumne, la selecció de les empreses i tot es fa durant el primer curs. Per tant, ja comença a partir de Nadal es comença tot l'engranatge. Un cop ja els tutors i els professors de primer coneixen una mica l'alumne i tot, doncs llavors ja comença tot l'engranatge. Hi ha més dubtes? Si hi ha més dubtes, doncs podeu escriure al correu electrònic que us han passat i llavors intentarem solucionar-ho. Val, Vale, muchas gracias. Molt bé, doncs espero veure'ns, que ens veiem l'any vinent, alguns de vosaltres. Aquí deuen haver-hi alumnes, deuen haver-hi pares, no? Evidentment, doncs, bueno, molt bé, Joan Carles. Molt bé. Doncs vinga, estem en contacte. Apa. Adéu, deixem aquí. Adéu.